Encén de raspallar les dents almenys dos cops al dia durant 2 minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada àpat. Farem servir un raspall de cerdes intermitges i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha contractat un total de 5 joves en formació superior en el marc d'un pla d'ocupació que es marca com a finalitat facilitar que aquestes persones adquireixin una primera experiència laboral. Treballaran a diferents seccions de l'Ajuntament durant 6 mesos i d'aquesta manera tenen la possibilitat d'adquirir experiència. No? Ara jo els deia que el problema que té la majoria de gent quan acaba és que a l'hora d'anar a demanar feina pues els hi demanen experiència, no? Clar, quan un acaba no té experiència. Els joves tindran un contracte per 6 mesos amb un sou de 1.100 euros mensuals. En el marc del programa Garantia Juvenil s'ha contractat un treballador social, un informàtic, un tècnic de medi ambient, un auxiliar administratiu i una persona que prestarà suport a la gent gran. Diferents departaments ens han demanat pues, gent d'unes característiques determinades i dintre dels 5 que han passat tot el procés selectiu, hem intentat lligar doncs, la necessitat amb el perfil de la persona que havia superat el procés selectiu. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric York, ha destacat la importància del programa. És un programa de garantia juvenil que està fet per llicenciats, per estudiants que han acabat els seus estudis i no han tingut l'oportunitat d'incorporar-se al món del treball. Per poder accedir a aquest programa era necessari que la persona interessada tingués menys de 30 anys i estigués inscrita al programa de garantia juvenil de Catalunya. Llorca també ha dit que aquesta línia d'actuació pretén contribuir a disminuir l'elevat percentatge de persones joves que estan a l'atur malgrat haver obtingut una titulació reglada o laboral que l'habilita per accedir al mercat laboral.